disfruta la música, se disfruta el poder aprofundir en la causa que nos convoca cada divendres aquí. I com és l'últim divendres d'aquest any, és bo fer un petit balanç de lo que hem fet en els últims 17 mesos que portem cada divendres aquí i en bona hora que l'estem podent fer. Diners ingressats. Les peles són les peles i aquestes fiances que s'han pogut pagar, aquests 15.000 euros en part, és a través de la contribució de tots els ciutadans, de tots els que van aportant en moltes capses, així com aquesta petita que està aquí. S'han ingressat des d'aquesta plaça 3.154 euros, però aquí hi ha uns 300 més que no estan pendents de ser ingressats. Cartells anunciant aquests events s'han publicat 68. Tenim un autor aquí que és molt prolífic en aquest sentit. Publicacions en YouTube de vídeos i poemes, lectures i actuacions enregistrats, 708 enregistraments. Publicacions en YouTube de vídeos amb música i cançons, més de 309 cançons. 3 edicions ja portem del cançoner, amb 72 cançons que inclou. Difusió de la programació i enregistrament a Facebook, WhatsApp, Telegram, YouTube. Difusió de cartells a botigues, etc. I hem sol·licitat, hem demanat solidaritat amb els presos polítics catalans, els polítics i activistes exiliats, els CDR, com ho hem mencionat anteriorment, empresonats per protestes, hem donat suport al tsunami democràtic, les lluites de ciutadans en Hong Kong i en Xile, també, els joves de Arsasu, també, que injustament empresonats, i també suport a Julian Assange, que és un activista que també va denunciar injustícies arreu del món. I continuarem. Gràcies per estar aquí, gràcies per continuar donant suport i donant difusió a aquesta activitat entre amics i familiars, i fins l'any que ve, si Déu vol.